Bona tarda i moltes gràcies per assistir a aquesta formació. Per mi és molt gratificant que esteu dedicant doncs, part del vostre temps per informar-vos sobre què és l'alimentació saludable i fer doncs, aquesta educació també cap als vostres fills i filles. Com us deia, soc tallerista de cuina saludable, a part de tècnica superior en dietètica, i doncs, bueno, he estat molt en contacte doncs, tant amb adults com en infants amb el tema de la cuina, no? Amb experimentar amb el menjar. Què més? La sessió d'avui doncs, la dediquem bàsicament a veure opcions de sopars saludables en família. I el que us comentava, la primera hora serà més no, de compartir aquesta presentació, no, i donar-vos doncs, aquestes eines i aquesta informació perquè pugueu muntar doncs, els vostres menús saludables i fer noves receptes i demés, i com organitzar doncs, aquests sopars no, saludables. I la mitja horeta final serà més per dubtes i preguntes. També comentar-vos que si voleu anar escrivint les vostres consultes aquí a la part del xat, doncs les anirem responent a ordre. Sí? Bueno, vaig a compartir pantalla. Perquè... Perquè veieu la presentació. Anem a veure. Sopars saludables. Com us comentava, bueno, l'any passat i els darrers anys he fet alguns tallers a escoles d'aquí de Viladecans i l'últim taller que vaig fer vaig llançar aquestes dues preguntes, no? Que eren: què és el que més et preocupa de l'alimentació del teu fill o filla i què t'agradaria treure d'aquest taller? I bueno, com que tenia les respostes del taller, bueno, he cregut convenient compartir-les per si us ressonen algunes d'elles, perquè m'he basat molt en organitzar com aquesta formació en base a les respostes de les persones que van assistir-hi. Sí? Quines van ser les respostes? Doncs mira, les comparteixo amb vosaltres. A la primera pregunta, doncs bàsicament sí que va haver-hi com més consens, no? O sigui, treure els sucres o greixos saturats, no? Era una de les coses que preocupava, que li costava, no?, a menjar verdures, fruites, llegums i carns, sí? Que fos equilibrada i saludable i que prengués consciència de la importància de la dieta sana per la seva salut, sí? Amb aquesta relació d'alimentació-salut. Bé, amb aquesta va haver-hi més consens. Amb la següent, què t'agradaria treure d'aquest taller? Doncs van haver-hi com més respostes més diversificades, sí? Crear un menú saludable, un menú setmanal fàcil i que complementi els àpats de l'escola. Tot i que sí que moltes empreses ja us donen una opció de menú pel sopar, sí? Opcions de sopar. Però bueno, sempre, si no les teniu, doncs amb aquesta formació espero que doncs ho podeu elaborar. Després, un altre tema que sortirà, cuina saludable i atractiva per als infants, opcions més divertides perquè mengi més fruita i més verdura, idees i conceptes de menús equilibrats i saludables, tenir clar quins aliments no són tan sants i que a priori ens ho semblin, coneixements sobre nutrició, hàbits, bueno, incloure alguns hàbits saludables i idees de berenars saludables. Jo intentaré, o sigui, em centraré més en idees de sopars, però també us donaré recursos per si voleu completar com alguna d'aquestes qüestions, no?, que van sortir, com els berenars saludables, com més coneixements sobre nutrició. Sí? Vinga, continuem. Els bons hàbits saludables s'adquireixen entre els 3 i els 9 anys d'edat. No sé si sou pares i mares que teniu fills i filles en aquesta edat, però és important establir d'una manera clara quina és l'alimentació saludable en aquesta edat. Per què? Doncs perquè després de l'adolescència diguem, quan necessites tenir clar quin és el patró d'alimentació saludable una vegada s'exposen ja més a l'àmbit més comercial i bueno, a l'entorn més social i més comercial. Sí?
El que comentàvem, no? L'adquisició d'hàbits saludables, estaríem parlant no només d'alimentació, sinó també d'activitat física, que és molt, molt important incloure aquest hàbit saludable. També tindríem doncs, el que és la hidratació, les relacions socials, no? Que durant doncs, aquest últim any potser ens ha costat més, però és important aquesta interacció, sí, entre persones, no només a través de pantalles, no només aquest contacte directe amb una pantalla, sinó que hi hagi ningú al darrere. Llavors, és important mantenir això com a hàbits saludables també la, bueno, doncs altres, no? Com l'equilibri mental, la higiene, evitar hàbits tòxics i de més. Sí? I per això és important com, bueno, diguem, com a hàbit saludable l'alimentació, perquè diguem que és un bueno, diguem, un dels diguem, de les coses que més fem, no? Al llarg del dia, vull dir, esmorzem, dinem, sopem, berenem, sí? I que a més es va repetint. Alimentació, salut, no? Un altre dels temes que sortia. Estan relacionats de forma directa. Moltes de les patologies tenen a veure amb l'alimentació. Llavors, sí, tenim cura de seguir una alimentació saludable, una activitat física, estem fent prevenció d'aquestes malalties que poden arribar inclús a edats doncs, com més d'infants. No? Ens estem adonant d'aquestes circumstàncies. Relacionat amb aquestes patologies, no? Doncs estarien els percentatges que sabem que són molt alts, no? D'obesitat i sobrepès infantil, no? I que no paren de créixer. D'altra banda, doncs, també estarien els trastorns de comportament alimentari. Per diguem, tenir tot en compte doncs, aquestes, no? Aquestes realitats, no? Hem de treballar en conjunt tant escoles com famílies com la societat, no? I és per això que és tan important donar eines, sí? Donar eines des de tots els sectors. I el taller o la formació d'avui doncs, seria doncs, una petita part, no? D'aquestes eines que espero que us ajudin, no? Bueno, doncs, a millorar doncs, aquesta alimentació amb els petits de la casa. Com ho hem de fer? No? Aquesta seria com la part així com més, diguem, no? que segurament dieu vosaltres. No? Vale, i nosaltres com a pares, com a mares, no? com a familiars, què fer? Què podem fer? No? Quines eines tenim a les nostres mans? Jo us diria que el millor és fer-ho en equip, en família, és a dir, no només a sentir-vos responsables vosaltres, sinó incorporar a tota la família en aquesta, sí? Diguem, en aquest repte, no? Perquè l'alimentació, diguem, no només serien els aliments que podem triar i que podem cuinar i que podem menjar, sinó estem parlant també de l'entorn, estem parlant de l'ambient que es crea al voltant de l'alimentació, de les accions que van molt lligades, no, a l'alimentació, com pot ser des de, bueno, ara ho veurem, no, des d'anar a comprar fins a cuinar, fins a recollir, no, a la taula. Llavors, tot l'acte de menjar i tot el que té a veure amb el menjar podem fer que sigui com un lloc d'aprenentatge, no? I d'acceptació de nous aliments per tothom. Com us dic aquí, no? Els adults som referència i exemple i jo em basaria com molt amb el tema de l'exemple, no? D'hàbits alimentaris, és a dir, els infants imiten molt el que fem els adults, no? Llavors, si som un exemple a seguir també amb la part d'alimentació, doncs serà molt més fàcil per ells, sí? I d'altra banda, per ser un exemple hem de tenir criteri a l'hora de saber què és l'alimentació sana o l'alimentació saludable. I és per això que també us donaré com recursos i fonts fiables perquè establiu aquest criteri no en base a un famós que anuncia una cosa a la televisió, sinó amb rigor científic, sí? Amb professionals del darrere que porten anys estudiant doncs, quines són doncs, les millores en quant a alimentació saludable, quins són diguem, els patrons, quins són els... diguem, les eines que tenim al nostre abast. Molt bé. Bé, anem a veure, d'un exemple. Bueno, ho he tractat ja, però jo us deixo així com una pregunta, a veure, bueno, perquè reflexioneu, no? Quan seria l'última vegada que heu tastat alguna cosa nova, algun aliment nou? Sí? I quina ha estat la vostra resposta? Una miqueta també per posar-vos en bueno,
diguem, al lloc dels petits, no? És a dir, sou persones de tastar coses noves o no, no? I quina és la resposta que feu quan tasteu alguna cosa nova? Perquè moltes vegades volem que els nostres fills mengin el mateix, bueno, mengin coses que no mengem nosaltres, sí? No, no el mateix que nosaltres, sinó coses diferents. Llavors, és molt important això de donar exemple, no? Tenir respecte. Seria interessant fer com l'exercici de pensar que els petits de casa són els nostres convidats a taula, sí? Una mica per veure quin és el tracte, no? que tenim amb ells a l'hora d'acabar-se el plat, no? A l'hora de tastar coses noves, sí? És a dir, tinguem com aquesta... com aquesta, aquest respecte, no? Per dir, bueno, doncs està provant coses, està tastant coses noves, no? O no vol acabar-se el plat. Generar un ambient positiu al voltant de la taula i amb els aliments saludables. Fem de l'àpat un ambient de trobada, no? Positiu, per descobrir coses, per parlar, no un, que diguem que mai relacionin, no, el moment de menjar amb un moment de retrets, un moment de passar-ho malament. Després, oferir, mai obligar, no? Doncs això, oferim i no obliguem, perquè és quan es genera moltes vegades els rebuig, no? Que no volen continuar menjant, doncs tinguem sempre com una alternativa, ja sigui fruita o ja siguin altres aliments d'un altre àpat que ens hagin sobrat, no? Per oferir-los. Motivar i no subornar, intentar, doncs, això, no? Reconèixer, alegrar-nos quan tasten alguna cosa nova, no? I mai subornar amb el menjar, perquè no és una bona pràctica. Vull dir que no han de ser premis, no? No han de ser càstigs, no? Al voltant del menjar. I després l'educació nutricional, us diria, de començar per vosaltres i, mica en mica, anar traspassant aquests coneixements als vostres fills i filles en funció de l'edat, també, no? I també o sigui, anar-ho transmetent a través de les paraules i a través dels actes. Sí? Què més podem fer a part de l'actitud, no? Que seria com aquesta diapositiva que estic compartint, i a través de l'actitud i de la generació de l'ambient? Doncs hi ha altres coses a tenir en compte per facilitar, doncs, aquests bons hàbits alimentaris. Doncs planificar els àpats saludables. Sí? Planificar àpats saludables. Per què? Per evitar, doncs, aquestes improvisacions que fem d'última hora, que ens agobiem, que no sabem què soparem, què sopem, i acabem improvisant amb algun aliment al supermercat, amb algun aliment ultraprocessat. Sí? A tenir planificats aquests menús serà molt més fàcil per tota la família, no només per la persona que cuina, sinó per la persona que veu el menú, no? I, doncs, escolta, es llença a preparar alguna cosa perquè ja ho sap, sí? Llavors, planificar els menús a família, sí? És a dir, tenint en compte també les preferències de tothom, dels més grans i dels més petits. Incloure plats que sabem que els hi agraden, sí? Per veure que els tenim presents, que els tenim, que poden dir la seva. Sí? A ells també els agrada sentir-se escoltats. D'on podem agafar idees? Doncs de llibres de receptes, de menús que, no? Saludables, que sapiguem que, no? Que estan com ben, que són equilibrats, que són, diguem, saludables. I una mica aquest seria com el primer punt important. D'altra banda, comprar els aliments saludables en família. Aquí no us estic dient que aneu a totes les compres amb ells, sí? Però sí que la compra principal de fruita i verdura sí que és interessant que us acompanyin. Per què? Doncs perquè vegin com són aquestes fruites, que comencin a reconèixer noms i varietats, que després inclús triïn algun d'aquests aliments, no? Perquè després els cuinin. Podeu fer inclús una tria d'alguns aliments mirant receptes, sí? És a dir, incloure'ls a la cerca aquesta de receptes. Sempre posant com algunes petites normes, no? Com de dir, bueno, doncs hem de triar una recepta que incorpori un llegum o que incorpori una verdura. Per què? Perquè si no ens podem anar a l'altra banda, no? Que seria només cuinar postres i coses, no? I plats dolços. És interessant que sentin que tenen, doncs, bueno, que assumeixen com aquesta responsabilitat, sí? Vers l'alimentació. Després, inclús, la part de col·locar-los a la nevera, al rebost, sí? Fer-ho també de forma, en equip, no? Que dic,
Doncs per què? Doncs perquè a l'hora de col·locar-los doncs també els hi podeu explicar potser doncs, el tema de conservació, no? de consum preferent o de caducitats, no? I fer una mica d'educació també envers aquesta part de l'alimentació, perquè al final l'alimentació engloba moltes coses. Què més? Cuinar i preparar els plats a casa. No cada dia, sí? Però i potser podeu dedicar un o dos dies, dos vespres, a triar com dues receptes o dos plats o dues elaboracions i fer-los una mica en família. En funció de l'edat, doncs podran participar més en coses de rentar, barrejar, sí, i de més, o en funció, si són una miqueta més grans, doncs ja podran doncs inclús cuinar, tallar, sí, emplatar, sí, o cosetes en funció de l'edat. S'estableix un vincle amb la cuina i un aprenentatge, sí? Que això els servirà pel futur. A més, doncs, hi ha com aquesta relació més amb el menjar de preparar. I quan estan cuinant i preparant, a mi em passa els tallers, no? Que després sí que s'animen més a tastar-ho si ho han fet ells, sí? Si ho han elaborat. Si ho fa una altra persona, bueno, de vegades hi ha com més aquest... diguem com aquest rebuig o aquest, no? O aquestes, bueno, que no s'atreveixen tant. Important també, de cara a la vostra organització, doncs, fer algunes elaboracions prèvies, sí? Vull dir, el dia que tingueu una mica més de temps, doncs, si sabeu que dos dies li dedicareu com a fer com aquest taller casolà, no? De cuina, doncs igual preparar algunes coses al forn o fer alguna crema, no? Com per avançar part d'aquest sopar. Després per a taula també a recollir-la, això també és fer-los partícips d'aquesta part, no? De l'àpat i fer-los també que responsables, no? De la part que puguin fer, en funció de menjar a taula, molt important, res de sofà, sinó establir com un lloc pels àpats. I molt, molt important, sense distraccions, tele, mòbil, tauleta, sí, i de més, no? Per què? Perquè generi aquest ambient, no? De comunicació, de compartir, sí, en família. I sobretot, gaudir del menjar saludable i generar un ambient positiu, sí? Hem de gaudir tots, tant grans com petits, és a dir, si ens veuen que gaudim, ells també gaudiran, sí? Llavors... diguem, una mica, no? Un resum de tot això que us explicava, no? I sobretot que reforçava molt que fos en família, és que la col·laboració de tota la família fa que augmenti la implicació, l'autonomia, l'autoestima i la responsabilitat. I això per ells és com, no? Que els fa sentir bé, no? El ser part, no? D'alguna cosa que s'està fent en família. Molt bé. Vinga, ara això serien com algunes, no? com podem crear els hàbits i ara anem a passar a la part, diguem, de guies per saber què és alimentació saludable. Sí? Guies i eines que teniu a l'abast per, diguem, per tenir coneixement sobre que el menjar saludable, o sigui, de què significa el menjar saludable i poder-ho transmetre als vostres fills. Aquí tenim dues guies molt senzilles, que seria el plat de menjar saludable, que no sé si el coneixeu, i els petits canvis per menjar millor, que és una petita guia on recull temes molt importants i molt actualitzada. El plat de comer saludable és el plat de menjar saludable és una esquepa on podeu veure les proporcions que han d'agafar el plat als diferents aliments. Sí? Té un missatge com molt potent i que moltes vegades us sorprèn, inclús als més grans, que és que la meitat del plat han de ser verdures. Això no sé si ho sabíeu o no, però és així, entre verdures i fruita. I que la resta del plat, és a dir, un quart estaria dedicat a la... Bueno, estaria com... destinat a la proteïna saludable i l'altre quart als cereals integrals. Sí? Què vol dir això? Que un plat de pasta amb tomàquet no seria equilibrat, sí? Una mica com perquè ens fem a la idea que la pasta sí que pot ser-hi, però amb menys quantitat, sí? I sempre ha d'haver-hi, doncs això, aquesta ració de verdures, que contra més variades millor, fruita fresca, ho complementarem amb aquesta proteïna saludable, que ara veurem com els diferents tipus de proteïnes, però sobretot tant sent el que és llegum, ous, peix, aus, sí? I a l'últim lloc estarien les carns i cereals integrals o tubercles, sí? Tot això
hidratant-nos amb aigua. Sí, aigua hauria de ser la principal beguda que diguem que acompanyin els àpats. A la mida del plat, doncs, anirà en funció de la mida o sigui, de l'edat de la persona, sí? És a dir, aquest plat serveix tant per grans com per petits, sí? En funció de la gana que tingui la persona, aquest plat creixerà més o creixerà menys. No vol dir que una persona amb més edat hagi de consumir més proteïnes o... sí? És en general, sí? Després hi ha, diguem, dietes específiques, però això serviria per la població en general. Sí, també per infants. Què passa quan comença a agafar com més protagonisme un grup d'aliments? No? Doncs que aquesta composició de l'àpat està desequilibrada. Llavors, si està desequilibrada, segurament estaran faltant coses. No? Si falten verdures, falten doncs, certes vitamines, falta fibra, falta hidratació. Si doncs està faltant la proteïna, doncs perquè la pasta, per exemple, o el pa està agafant un gran protagonisme, sí? Queda desequilibrada. Per això és important tenir com aquesta proporció molt al cap. És molt senzilla, és a dir, hem de pensar en un plat, dividir per la meitat, meitat verdures i hortalisses i l'altra meitat repartides entre la proteïna saludable i els cereals integrals. Vale, molt bé. I la guia alimentària de petits canvis per menjar millor ens està dient una mica el mateix, sí? Però d'una altra manera. Ens està dient que hem d'incrementar les fruites i les hortalisses que mengem, perquè tot i que no, sabem que als més petits els hi costa, als grans també ens està costant. Sí? Segons les últimes les enquestes, no fem les racions que tocaria de fruites i hortalisses. Així que revisem si els nostres plats, sí, quan els muntem, doncs estan en aquesta proporció que comentàvem anteriorment. Després, que hem d'incrementar el consum de llegums. Les recomanacions són de 3 a 4 racions a la setmana. Les feu vosaltres? Sí? No? Bueno, després, si voleu, ho comentem. Augmentar la fruita seca, sempre i qual sigui natural i, bueno, natural o torrada. Evitarem aquella que està fregida, sí? Perquè està incorporant greixos no saludables, i salada, sí? És a dir, ens quedarem només amb la crua i amb la torrada. Augmentar la vida social i la vida activa, sí? Activitat física i activitat d'interrelació entre persones, sí? Molt important per la salut mental, també. Pel que més ens diu? Canvieu a aigua, sí? Vull dir, totes les begudes que acompanyin aquests àpats i totes les begudes amb les que ens hidratem que siguin aigua o majoritàriament, sí? Aliments integrals, anar cap als aliments integrals, arròs integral, pa integral, sí? Mica en mica. Aquests canvis han de ser progressius. Canviar tots els olis que utilitzem tant per amanir com per fregir de més a oli d'oliva verge extra, que és el que conté més antioxidants i greixos més saludables, sí? I apostar pels aliments de temporada i de proximitat. Això és bueno, una clara aposta per la sostenibilitat, sí? Bueno, hi ha més, no, més raons, també per apostar pels aliments de temporada i de proximitat. Però bueno, em quedo amb aquest. Després, aquesta guia també ens recorda que hem d'anar reduint doncs, el que són les sals, els sucres, la carn processada i vermella i els aliments ultraprocessats. Els aliments ultraprocessats sobretot contenen un alt contingut de sal, de greixos, de sals, de sucres i també de greixos saturats, sí? Saturats i trans. Llavors, bueno, eliminar al màxim doncs, a tot aquest grup, sí? Anar eliminant... Bueno, mica en mica, fins a que formin, bueno, fins a, bueno, eliminar-los, sí? Tot el possible. Carn vermella i carn processada, la carn processada sobretot es refereix a aquells tant embotits com, bueno, sobretot embotits, sí? Embotits i carns transformades, és a dir, picades i de més quan se li estan afegint altres components que no és només carn, sí? Molt bé. Doncs aquesta guia, a part d'aquests punts, no, que comentàvem, que serien com els més importants, si jo si m'hagués de quedar amb alguna cosa em quedaria amb aquests dos esquemes, és a dir, amb aquesta portada, no, dels petits canvis per menjar millor i amb el plat saludable, sí, serien com els dos esquemes que potser imprimiria, no, i els penjaria doncs, a la nevera o algun suro que tingueu. I després amb el calendari de temporada, que després el veurem. Però si voleu investigar més, si voleu saber-ne més de la guia, us comento que la podeu descarregar en format PDF o bé la podeu consultar de forma online. Què trobareu? Trobareu doncs, la freqüència de consum d'alguns aliments, no? El que us comentava, no? Les hortalisses han d'estar presents tant al dinar com al sopar. Sí? Les fruites també han d'estar presents a tot el dia,
Per exemple, doncs els llegums, no? Us comentava, de 3 a 4 vegades a la setmana. No? Pensem si ho fem o no, no? Per anar incorporant i canviant doncs, aquestes freqüències de consum. Sí? Després, doncs això, no? Peix 3-4 vegades, ous 3-4 vegades, en funció de l'alimentació que seguiu, no? Em refereixo si seguiu una alimentació més vegetariana o més vegana, haureu d'anar ajustant doncs, aquestes freqüències. Sí? El llegum agafarà molt més protagonisme, si és una dieta vegetariana, l'ou també agafarà més protagonisme, sí? Envers d'altres aliments proteics, no? Que no, sinó que no consumiu en cas d'aquest tipus d'alimentació. Doncs trobareu aquest quadre de freqüència de consum. Consum interessant. Després, què més trobareu a la guia de petits canvis? Doncs el per què hem de consumir més, no? O sigui, preguntes i respostes que us poden ajudar a vosaltres o també ho podeu consultar amb els vostres fills i filles i resoldre doncs, qüestions que potser no us heu plantejat, no? O que potser poden sortir i podeu resoldre de forma conjunta. Què és una ració, quines són, com podem preparar certes, no? Per exemple, trucs per consumir més llegums, no? En una altra part doncs, hi ha el per què hem de menjar menys carn vermella i processada, sí? Què es considera doncs, carn processada? Què més? Receptes, no? Per exemple, veuríem aquí aliments ultraprocessats, no? Receptes de com fer dolços, per exemple, més saludables, sí? Teniu molta, molta informació que avui no em vull entretenir, però sí que us vull donar com aquesta eina perquè pugueu investigar, no? I podeu donar arguments a qualsevol persona que us pugui preguntar quan, sobre alimentació saludable, no? Tant sigui un adult com sigui un infant. Sí? El perquè més vida social i més activitat física. Sí? I el que us comentava també, no? El calendari de consum, el calendari de fruites i verdures de temporada. També un altre bàsic a imprimir i a penjar a la nevera o a tenir-ho com molt, no? Molt visible. Per què? Perquè us pot ajudar molt a identificar alguna fruita o alguna verdura que potser els infants desconeixen i tenen ganes de provar, sí? O per quan ens quedem sense idees, no? I què fem? Què fem? No? I només ens venen al cap la patata, el tomàquet, el carbassó, no? I l'albergínia, no? Doncs que sapiguem que hi ha més coses, no? Que podem cuinar, doncs això, bueno, aquí coses així que vegi, perquè una col llombarda, no? En forma d'amanida, que podem cuinar naps, que podem, sí? O sigui, aquí teniu moltes, no? Un llistat força variat perquè no us avorriu, perquè el pitjor que ens pot passar és això, que ens avorrim a l'hora de menjar, no? I a l'hora de cuinar. Llavors, aquí teniu molts recursos. Què més? A veure... Vale, i ara sí, ja sí que entrarem, no? Com a la part així més de com, no? Com podem posar en pràctica tots aquests consells que potser us he anat dient, no? O aquestes eines de dir, bueno, sí, Maria, està molt bé, no? Tota aquesta teoria, però com incorporem aquells aliments que costen més, no? Que els hi costa més de menjar als més petits de casa. Doncs, clar, jo us diria d'entrada que en general cuinar en formes, és a dir, donar-li forma a uns aliments, us ajudarà força. Què vol dir? Convertir doncs, un remenat en una hamburguesa, convertir doncs, un peix en unes broquetes, o bé fer uns pancakes, unes tortites, sí, amb espinacs, no? I una mica de farina o de cibada o d'ou. No? És a dir, donar-li una mica la volta a aquests aliments que són una mica més difícils, no? De menjar. També us diria, si no tenen problemes amb certs aliments, és a dir, si algú dels vostres fills o filles es menja un bròquil sense, diguem, no? Sense disfressar, endavant, no cal que ho feu, vull dir, aprofiteu-vos d'això, no? o uns palets de pastanaga. Si es mengen els palets de pastanagues, no cal convertir-ho en crema, no cal convertir-ho en tortita ni en cap tipus d'aquest aliment. Però si, per exemple, té com, no? Més reticència als espinacs, doncs poder sí que els podem ficar dins una truita o dins d'una fritada, sí? Per exemple, les bledes, podeu utilitzar la part blanca de la bleda, no? La penca, no? Perquè es vagi acostumant una mica al gust, no? Fer-la ben talladeta i ficar-la en una truita.
no? Així com d'entrada. El proper dia potser ja provem amb algunes fulletes, però almenys el gust el van començant a identificar, no? Es van acostumar a aquest gust. És a dir, s'ha de fer de forma progressiva i també heu de fer com aquest seguiment, no? Que dic jo, de col·locar, no? Les proves que feu amb tres columnes, no? Un sí rotund, no? De dir, ostres, l'he encertada, això ha agradat molt avui, pot ser que el segon dia no agradi tant, però el primer dia ha agradat molt, més o menys, no? Dius, bueno, l'ha tastat, l'ha mig, no? Mossegat, s'ha deixat la meitat, vale, sí, la poso a la columna, no? De més o menys, o ve a la columna de per ara no, o sigui, aquesta vegada no ha funcionat, hem de provar amb una altra recepta, no? Amb una altra elaboració, amb una altra combinació, sí? Però anar identificant una miqueta, doncs, quines són aquestes proves que aneu fent. Perquè es requereix constància. Constància i repetició i, diguem, moltes proves, sí? Perquè de vegades amb un primer intent no agrada, però després amb una altra presentació o amb una altra, sí, textura, doncs acaba agradant aquest aliment. Sí. Llavors, quins són aquests aliments, no, que costaria més de menjar, que comentàvem? Verdures, hortalisses, fruites, llegum, peix, en algun cas les carns, en algun també doncs, l'ou, no? Això ja dependrà molt, però el gruix així principal serien aquests, eh? Verdures, hortalisses, fruita, llegum i peix. Vale, anem a veure un a un, sí? Us deixaré una miqueta aquestes diapositives perquè les veieu. Quines opcions tenim, no? Cremes i purés, en molts casos sí que funcionen, en altres no tant. Llavors, bueno, podeu fer o bé un mix, no? Amb un color així com més indefinit, o bé només amb una base, no? De ceba, de porro i una hortalissa o una verdura concreta, sí? Perquè tingui un color més atractiu, perquè tingui un gust com més definit. Podeu jugar amb els toppings, sí? És una manera així de donar-li textura, una miqueta, aquesta crema, no? De fer-la com més divertida. Aquests toppings els poden posar ells, sí? També per fer-ho, el que dèiem, eh? Els podem presentar a la taula i que ells mateixos es posin aquests toppings. Les quiches, les truites i les fritates, no sé si en feu a casa, però és una forma molt fàcil també d'incorporar la verdura, sí? Potser nosaltres li posaríem més verdura, però per ells podem començar amb una miqueta menys, perquè el que comentàvem, no? Si l'hem d'afegir inclús doncs una mica de patata, no? De patata, no? Com per suavitzar el gust. Bueno, anar fent proves. Les quiches, sabeu que tenen com la base aquesta, no? De massa, no? Que recull com el que seria com la part, no? Més a més del farcit. És més cruixent, no? Que també, bueno, us pot agradar més. Les truites, ja siguin franceses, truita de pastanaga, no sé si l'heu tastat alguna vegada, us la recomano, pastanaga ratllada i una truita així dolceta, també acostuma a agradar molt. Clar, és un... ja estàs afegint allà una hortalissa, vull dir, no l'has desprestit, o sigui, totes compten. Compta tant una pastanaga com un espinac, eh? Vull dir, no és que per ser verd és que és més, sí, més important. Tenen altres vitamines, tenen altres, sí, diguem, nutrients, no? Però, bueno, sobretot a nivell de vitamines. Però vull dir que no desprestigem ni les pastanagues, ni la carbassa, sí? Ni totes aquestes que potser són més fàcils de menjar. Què més? I les fritates seria com una truita però al forn, sí? Que també ens pot ajudar molt quan tenim engegat el forn, dir, escolta, faig així ràpid una truita amb unes verduretes, les fico al forn, aprofito l'escalfor i ja tinc un àpat gairebé resolt, sí? Què més? Els patés untables. No sé si en feu en el dia a dia, però és una manera molt fàcil, molt digestiva de menjar llegums, sí? Podem fer hummus de cigrons, podem fer doncs, paté de llenties, paté de mongetes, de pèsols. El guacamole també és una altra manera d'incorporar doncs una mica de tomàquet, no? Una mica, no? L'alvocat, no? De fer com un apropament a... aquests sabors, no? Més, més de verd, no? O més de verdura i hortalisses. Què més? Podeu innovar amb un paté de sardines o tonyina, no? De tomàquets secs, no? O pastanaga. Bueno, aquí ja una mica dependrà de la vostra afició per la cuina, no? I del cuinetes que sigueu. Però podem partir d'un hummus de cigrons, que és molt, molt fàcil, i és una manera d'incorporar llegums. Com el podem menjar? Ho veurem als menús, però des de, no? Que sigui com una espècie així com de... ja t'ho diré.
bueno, com d'aperitiu, no? Ja poden ser amb unes torradetes o amb uns palets de pastanaga i carbassó, o bé dins d'una fajita, sí? Podem fer una fajita amb un hummus i unes verduretes, o bé dins d'un entrepà, a sobre d'una torradeta, vull dir, hi ha mil maneres. Inclús podríem fer una lasanya o uns canelons amb un hummus poder menys triturat, sí? I incloure d'aquesta manera també els llegums a les preparacions. Què més? Crestes o pizzas o coques? Vull dir, no per ser una pizza, si la fem amb una massa integral o no. Ja només el fet d'incorporar verdures ja és un plus, eh? Vull dir, és anar incorporant aquests aliments que potser tenen més, bueno, que costa més, a elaboracions o a receptes que sí que tenen molt bona acceptació. Vull dir, no... aprofiteu-vos, no?, d'això, de dir, ostres, li agrada molt la pizza, doncs vinga, li fico uns xampinyons, una mica de carbassó així laminat, morfinet, no?, que queda, sí?, i a poc a poc aneu afegint aquest tipus de coses, o les crestes, no?, les podem farcir de samfaina, d'oudú, no?, d'una mica de tonyina, sí?, o amb espinacs i formatge, donar-li un toc, no?, que sabeu que els que agrada i que esteu incorporant doncs aquests aliments. Què més? Hamburgueses. Doncs, el que us deia, la forma d'hamburguesa sempre agrada. Llavors, intentar picar llegums a dins d'aquestes hamburgueses, ficar aquestes verdures, no?, el bròcoli, formatge, o bé bolets, no?, els bolets també donen molt bon gust, no?, xampinyons, no cal anar a bolets molt, sí, molt saborosos, sinó amb el xampinyó és suficient. O també en forma de croquetes o boletes, sí? Doncs també perquè resulta, dic per infants, però inclús per grans, no? Els tallers de cuina que sempre faig, hamburgueses, croquetes, són els que tenen més èxit, eh? Perquè diu, mira, a mi com costa a mi la verdura, però mira, si en forma d'hamburguesa, escolta, la cosa canvia. Ens agrada a tots, ens agrada a tots perquè, bueno, no sé, és com més festiu, no? No veus la verdura allà bullida i prou, sinó que, escolta, li has donat una volta, has canviat la textura, no? Treballar amb textures, no? Combinar aquestes textures de cruixents, no? De rebossar potser amb flocs de blat de moro, no? I després posar-ho al forn, no? Les flors de blat de moro trinxadets, després ho poses al forn i queda com una textura així cruixent, no? L'interior és tovet. Que em direu, ostres, i totes les elaboracions han d'anar al forn o poden fer algunes croquetes fregidetes? Jo us diria, mira, si dins de la croqueta hi ha verdura, no passa res perquè de tant en tant sigui un fregit. No de forma diària, però, bueno, si és un fregit ben fet i és de forma puntual, doncs, escolta, no passaria res. Sí? Després, què més podem fer? Podem fer pastissos en forma de plum cake, no? Per anar tallant així, també és una altra forma d'incorporar peix, d'incorporar verdures, sí? Aquests pastissos amb ou també tenen molt bona acollida i acceptació. Què més? Creps o fajites, que és una de les coses que havíem comentat, que les podem fer nosaltres, vull dir, això és molt fàcil, fer creps i fajites, i si no, si hem de triar alguna, doncs llegir molt bé els ingredients, no?, per evitar com les que siguin com amb més greixos saturats i més, però bueno, de tant en tant sí que podríem arribar com a comprar alguna fixant-nos molt amb els ingredients, o si no, fer-les nosaltres, aquestes creps o fajites, o pancakes, no?, que també a fer la massa de pancake allà podem ficar, doncs, no sé, o espinacs, o pastanaga, o bolets, no?, o aquestes penques, no?, de bledes, sí? Triturem, allà va una mica de verdura, comencen a acostumar-se a aquest gust i mica en mica anirem ampliant, sí? Vull dir, no, que no sigui d'un dia per l'altre que les tortites passen de ser blanques a ser verdes, sí? A poc a poc. I després també podem fer rostis. Rostis seria com verdura, patata o pastanaga o xirivia així ratllada i feta o bé a la paella o bé al forn, sí? És una altra forma també d'acompanyament bueno, en forma de verdures. I després, per finalitzar, he inclòs aquests fingers o nuggets, però casolans. Sí? Vull dir, si us costa la part del peix i de la carn, doncs sempre podeu fer alguna elaboració així més doncs arrebossant, donant aquest punt cruixent, no? Fet al forn, si pot ser, i que estigui com aquesta... Bueno, pues aquesta presentació una miqueta més diferent, més atractiva per ells, no? Per menjar. No vol dir que sempre es presenti així el pollastre ni el gall dindi, però
algun dia sí que ho podem fer, sí? Per incorporar com aquest desig que poden tenir per aquest tipus de productes. Però sobretot, insisteixo molt, que siguin casolans, fet per vosaltres, sí? Perquè tots els que puguem comprar no és una carn de qualitat, no és un percentatge alt. Vull dir, és una composició, és una aglomeració d'ingredients i el que menys té és aquesta part proteica que estem buscant, als aliments. I a més, el gust està molt distorsionat perquè està ple de sucres, ple de sal i d'additius i de més, sí? Llavors, apostar perquè siguin casolans. I també en forma de broquetes, que ara quan us presenti les diferents, no, opcions, veureu que les broquetes també apareixen molt. Per què? Perquè també agraden, no? Diguem, el tall no és tal qual, sinó que, bueno, doncs està presentat d'una manera diferent. Ara sí que entrem als menús, sí? Aquí han sortit moltes idees, ara anem a plasmar-ho al menú. Llavors, he agafat el menú basal de l'Escola Montserratina d'aquí de Viladecans la setmana del 10 al 14 de maig del 2021. Sí? L'empresa que ho porta és Cuina Justa he plasmat aquí el que són els dinars a escola, sí? Per veure com ho complementem amb els àpats, amb els sopars a casa. Sí? Què ens hem de quedar? Fent una primera llegida veurem que hi ha verdura a tot els àpats, vull dir, els àpats que fan a l'escola sempre hi està present, la verdura, en forma d'amanida, en forma de verdura cuinada, en forma d'un saltejat de verdures, d'una verdura així com més, diguem, sencera, com és el bròquil amb patates, sí? Després, que hi ha una ració proteica, que ara, no, extraurem a veure quina és, i que acompanya amb una part de farinaci, sí, o de carbohidrats, que seria com la part de cereals o tubercles, doncs ja sigui en forma d'arròs, en forma de pa, en forma de pasta. Sí? Anem a veure què tenim. Jo us diria que quan us enfronteu així a un menú, intenteu extreure aquestes dues coses que he tret jo d'aquest menú, sí? És a dir, quin farinaci hi ha i quina part proteica. Sí? Per què? Doncs sobretot per no repetir el sopar, és a dir, que siguin àpats diferents en quant a carbohidrat i en quant a proteïna. I després també per veure la freqüència de consum del total de la setmana. Aquí és veritat que no tenim el cap de setmana, però bueno, ens quedarem més com amb els àpats que fem més a casa i més en família, tot i que s'hauria de tenir en compte el cap de setmana. Val, doncs veiem que dilluns tenim arròs i peix, dimarts llegum i ou, dimecres patata i carn, dijous patata i pollastre i divendres llegum i pa. Entenem que les mandonguilles vegetals són de llegums, que no estic segura si són de llegums o de seità, perquè no ho sé. Però bé, posem que són de llegums. Val, aquesta seria com la informació així com més, sí? Com més important. A part de tenir en compte que hi ha la ració de verdures a tots els àpats, sí? Val. Llavors, com ho fem de cara al sopar? Doncs hem de buscar quines altres fonts proteiques no estan apareixent aquí o amb les que podem complementar, sí? I fer una proposta, diguem, per cada dia. Bé, jo la tinc preparada, és a dir, aquí d'entrada jo veig que hi ha dues racions de llegum, al cap de setmana costa més menjar llegum, llavors jo potser incluiria aquí al vespre alguna ració de llegum en forma de crema, en forma d'hummus, sí, en forma d'hamburguesa, no tant el llegum sencer perquè sigui més digestiu, i veig que només hi ha un dia d'ou, doncs també aprofitaria per incloure l'ou al vespre. Per què? Doncs perquè és fàcil de cuinar, és molt digestiu, sí, i de més. I incluiria, com que només hi ha un dia de peix, aprofito per incloure també un dia de peix. Sí? Faig una proposta omnívora. En cas de dietes vegetarianes o veganes, sí que s'hauria d'acabar d'ajustar, sí? Segons el cas. Val. Després, en quant al farinaci, bueno, no és que sigui tan important, però hi ha més marge. Vull dir, aquí sí que podríeu triar o bé els que més es consumeixen són, no, aquí, patata o pa o pasta, sí? Però podíeu ampliar amb altres, vull dir, no he inclòs la quinoa, no he inclòs el mill, no he inclòs la polenta, però que sapigueu que teniu, ni el fajol ni altres, però que sapigueu que teniu altres cereals integrats, sí? Inclús no he inclòs el moniato, doncs perquè ara mateix no és època de moniato, però si us agrada molt segur que el trobareu.
Sí? Llavors, anem a veure què tenim. Doncs mireu, la meva proposta de sopars a casa seria doncs, dilluns, per exemple, llegum, dimarts gall d'indi i patata, llegum i pa integral, dimarts gall d'indi i patata, que podria ser gall d'indi, podria ser conill, una carn així blanca, sí, que els agradi. Podríem repetir amb pollastre, no passaria res. Eh? Us dono opcions perquè veieu que l'alimentació pot ser molt, molt variada. Què més? El dijous podria ser peix i patata, sí? I el divendres, el que comentàvem, no? Potser és més el dia de la pizza, de les quiches, de les crestes, no? Doncs ou i massa, sí? Tot i que es podria reconvertir i buscar, doncs igual, un peix o buscar altres alternatives. Vale, ara anem a mirar dia per dia què podem arribar a cuinar o quines idees poden sorgir si jo us dic que a la nit podem fer un plat amb llegum, sí? Vinga, doncs aquí teniu quatre propostes, quatre de sopars, amb quatre versions diferents de com introduir el llegum a la nit de forma doncs, una mica més atractiva pels vostres fills i filles, sí? Vinga, la primera proposta seria una hamburguesa de mongetes vermelles o una hamburguesa de cigrons, sí? Alguna cosa així en forma d'hamburguesa. Amb què ho podem acompanyar? Doncs ho podem acompanyar igual amb uns palets de pastanaga crua, un fet al forn o una crema, sí? En aquest cas, us poso també com diferents tipus de cocció, de tall, no? De preparació d'aquestes hortalisses i verdures perquè tingueu també moltes idees. És a dir, l'única que crec que he repetit més és la samfaina, perquè crec que bueno, acostuma a agradar i fa que bueno, doncs algunes carns i alguns peixos quedin com més gustosos, més sucosos, sí? I tenen com més acceptació al tenir aquesta salseta. Llavors, això que us deia, una de les opcions podria ser una hamburguesa de mongeta, una altra seria un hummus, no? Un hummus que podem incorporar doncs, dins d'unes fajites, per exemple, unes fajites, unes creps que podem fer a casa, o bé que podem acompanyar amb una torrada, vull dir, no cal que siguin unes fajites, sinó doncs igual una torrada, uns bastonets o sí? Alguna cosa per acompanyar. I sempre que hi hagi com aquesta part de verdura, la foto apareix, eh? Vull dir, uns palets de pastanaga, uns palets de carbassó, sí? Una mica d'enciam. Interessant quan fem aquest tipus de plats que ells mateixos puguin triar, no? De dir, bueno, doncs mira, aquí hem posat 5 ingredients, va, doncs hem de triar 3, no? I que els tres siguin d'hortalisses i verdures, vull dir que no juguin a posar només pipes, no? En llavors de girassol i prou, sinó que hi hagi com aquesta, no? Aquest ventall perquè puguin també triar què posen ells a dins de la seva fajita. Després, una altra opció és incorporar el llegum a dins de les crepes. No sé si ho feu, ja m'ho direu ara al moment de les preguntes i de més, però triturar juntament amb la crema, ja sigui de carbassa, de carbassó, un grapat bé de cigrons, de llenties o de llentia vermella, per exemple, a l'hora de coure, és una molt bona manera de fer una crema molt més nutritiva que la que fem habitualment. No? Moltes vegades diuen, no, amb la crema en tinc més que suficient, em menjo la crema i prou. Bueno, si fiqueu aquest grapat de llegum, estareu fent un sopar més complet. Sí? Podeu posar-li doncs, això, no? Les pipes de carbassa, uns crostonets de pa, sí? I també us dono com l'opció de que estigui a menjar fruita al llarg del dia, doncs incloure potser aquí el iogurt natural que dius, no, és que l'estan incorporant per berenar, no? El iogurt. Bueno, doncs llavors no repetim aquest iogurt i fem fruita, sí? Perquè, bueno, per tots els beneficis que ens aporta la fruita. Després, què més? Com a última opció, doncs això, no? Potser doncs, una broqueta d'hortalisses, no? Que també triant aquelles que més els agradi i unes boletes de tofu, per exemple, o de tempé, no? Això ja seria més de cuineta, sí? Faig la part així com més senzilla fins a la part, doncs, més, sí, si teniu aquesta afició per la cuina. Molt bé, després per dimarts, què tindríem? Tindríem un trinxat de col i patata o bé una altra preparació amb verdures i aquests fingers o palets de gall d'indi que comentàvem, que els podem arrebossar, fer-los al forn, sí, per evitar com aquest excés de greix. Sí?
I la fruita, també una de les coses que volia comentar-vos és que la podem convertir. A què? Pues a més dolça, no? La podem fer una pera o una poma al forn, no? No cal posar-li sucre, vull dir, el fet d'estar cuita ja es transforma, ja es torna més dolça, no? I sí que els agradi. Sempre i quan siguin afins a aquestes textures, vull dir, perquè, clar, no és el mateix una textura cruixent, no?, que una textura ja passada pel forn. Què més podem preparar? Doncs el rostis aquest de pastanaga i patata també és una molt bona opció d'incorporar doncs, aquesta pastanaga o aquest carbassó, sí? o aquestes, sobretot són hortalisses o la xirivia, per exemple, que també és molt, molt suau i molt de gust, doncs en forma diferent. Sí? I una broqueta de gall dindi, per exemple. Què més? El que us comentava, la samfaina ens pot ajudar molt a incorporar verdures, ja sigui de forma trossejada o si no? O sigui, no quedar-vos només amb la salsa de tomàquet, sinó incorporar aquelles verduretes de la samfaina i si veiem que no els agrada pels trossets, triturar. Sí? Triturar tota aquella samfaina i fer com si fos una salsa de verdures, sí? De tomàquet amb verdures. I posar aquells daus de gall dindi. Si els coem així, quedaran molt tovets, no? Molt, bueno, molt, molt amorosos. I és una altra forma també de... No? Que, diguem, alternativa a la planxa, no? Que a molts sí que els hi pot agradar la planxa, però a altres no, a altres li costa molt, no? De mastegar i d'arrossegar. Llavors, són maneres d'incorporar. Una altra proposta, coliflor i patata gratinada al forn. Pot ser coliflor, pot ser carbassa, pot ser el que vulgueu, el que més agradi. Aneu provant, sí? Cosetes. I potser li podem demanar al nostre carnisser que faci una hamburguesa de gall, sí? Igual que ens fa carn picada de... No? Doncs una hamburguesa. Important això, que sigui bàsica, o sigui, que sigui carn només, sí? Que sigui gall dindi, que no sigui una, bueno, qualsevol hamburguesa així que podeu trobar ja preparada, que porta de tot i més, sí? Important això quan comprem carns picades o carns elaborades. Què més? Dimecres. Dimecres és el dia de l'ou? Bueno, el dia de l'ou, què podem fer amb ou? Doncs amb ou podem fer moltes coses, des d'una truita o una fritata, amb verdures, podem fer un ou a la planxa, no sé si el feu a casa, és molt fàcil, molt senzill, si voleu després ho expliquem, i és una manera de fer com un ou ferrat, però sense tant d'oli, sí? Sense afegir tant d'oli. Si deixeu el rovell així una mica per sucar, o sigui, no, que no s'acabi de fer, és una molt bona alternativa. Després podem preparar una carbassa farcida de verdures al forn, sí? Li posem una mica de formatge per sobre, que quedi així com més, sí? Més gustoseta. Després, una altra forma de preparar ous serien ous al plat, sí? Podríem fer uns ous al plat amb samfaina, és a dir, un ou al forn, sí? Una vegada està quallat, el traiem, s'esmicola, sí? Hi ha infants que els agraden més les truites, hi ha altres que els agraden més els ous, sí? Bueno, això heu d'anar veient. Un o l'altre, diguem, és igual d'interessant. Sí que les truites podem ficar com més verduretes, els ous és més d'acompanyament, sí? Les verdures. Després una truita francesa, escolta, més fàcil que això, no? I més aptes que la truita francesa, crec que no en té un altre aliment. Com ho podem acompanyar? Doncs, per exemple, amb una sopa amb minestrone, sí? Fem moltes sopes amb pasta, amb sèmola i això, però no incorporem les verdures, sí? I una manera molt fàcil és això, en forma de crema o bé en forma de sopa minestrone, sí? Amb els trossets. Trieu aquelles que sabeu que us agradin més i si sou molt de cullera, podeu començar per aquí. Encara que sigui només de pastanaga o de carbassa, sí? Amb un brou així vegetal o un brou que sabeu que els agradi, ficar una ració de verdures aquí és interessant. Què més? El dijous, peix i patata. Vinga, anem a fer, per exemple, al forn, unes rodelles de carbassa i patata, al vapor o al forn, com vulgueu, i una broqueta, sí? Una broqueta de peix a la planxa. O bé podem fer aquesta samfaina amb daus de lluç, sí? O bé uns pèsols, sí? Uns pèsols guisats amb anella de calamar o sípia. Hi ha alguns infants que els agraden molt els musclos, però bueno, això ja és com molt particular. I després podem fer algun pastís, sí? Si veiem que els hi costa molt, doncs bueno, podem emmascarar una miqueta i fer un pastís de peix i ou, sí?
I, bueno, i després, doncs, el que dèiem, eh? Si els agrada molt la mongeta tendra i no cal emmascarar-la, doncs mongeta tendra i patata, així, o bé tal qual al vapor o bullides, o bé amb un toc de paella. Sí? Quan passem les coses per la paella, canvia la textura, canvia el gust, sí? Amb una miqueta d'oli. I prou és suficient. Eh? Tampoc necessiten que siguin plats tan elaborats o amb tants gustos com estem acostumades, eh, nosaltres. Vale, i per finalitzar, tindríem el divendres. El divendres que com el dia així més festiu, més de pizza, d'elaboració a casa. Doncs el que comentàvem abans, eh, crestes amb samfaina i udú, pastanaga ratllada, podem fer una quiche, no? Amb una massa, diguem que podem fer nosaltres. Les masses, jo, si el dia així que feu com més de tallet a cuina, us recomano que les feu amb ells perquè els agrada, els encanta doncs, amassar, els encanta, no? Estirar amb el corró, donar-li forma i de més. No, això sí, hem de baixar les expectatives, vull dir, potser no queden doncs, ni formes perfectes ni masses, diguem, amb el mateix gruix, no? a tota la massa, però és una forma d'assegurar-nos que després tastaran com a mínim, no? I que els estem involucrant en l'acte de, doncs això, no? De la cuina, de l'alimentació. Què més? Bueno, la pizza o la coca de verdura, sí? On podem incloure doncs, aquests ingredients així més vegetals. O les fajitas o les creps, que també... Ah, no, aquests... Ah, bueno, aquest em referia més no tant a fajitas, sinó més a aquesta passada per... Bueno, més tipus... Ai, ja ho diré, ara no em surt. Bueno, aquesta que la passes per la paella, sí? Queda més cruixent, sí? Li podeu donar diferents textures, aquestes creps o aquestes fajitas, sí? Molt bé. I així com a resum, us deixo aquesta última diapositiva, que seria recollint la primera opció de totes aquestes que hem vist d'una setmana, sí? Una miqueta perquè veieu que diguem, podem organitzar un menú setmanal o la planificació aquesta de menú que comentàvem al principi, tenint en compte doncs, aquests punts, no? Que són importants, sobretot que no falti la verdura i les hortalisses, que hi hagi una ració proteica saludable i de qualitat, entenent com el llegum, l'ou, sí? El peix, el gall dindi, pollastre, sí? El conill, després vindria com a, no? Com a menys freqüència de consum, vindrien les carns, tant de porc com de vedella, i després acompanyar, però que no sigui l'ingredient principal, amb una mica de, o bé de pa, o bé de pasta, o bé de patata, sí? És a dir, que no tregui protagonisme, és a dir, que no es converteixi en l'ingredient principal del plat, no? Que és moltes vegades el que està passant, no? Que només hi ha patata o només hi ha pasta, no? Aquella sopa, o que només hi ha pasta, un plat de pasta, no? Molt bé, aquí us deixo aquest resum. I per finalitzar, abans de començar amb les preguntes, sí que comentar-vos això, que teniu les guies, teniu guies de la Generalitat, públiques per la Generalitat, que són aquestes que hem comentat, petits canvis per menjar millor, si les busqueu gent que ha tocat o... Bueno, si poseu petits canvis per menjar millor, la trobareu. Després teniu l'altra guia, que és l'alimentació saludable en l'etapa escolar, que s'ha fet una revisió aquest darrer any. La que us comentava, que és millorem els esmorzars i berenars dels infants, que allà podeu agafar moltes idees per fer berenars i esmorzars saludables. I després acompanyar els àpats dels infants, que aquesta és una mica com més... bueno, si voleu entrar, no? Bueno, com a tenir més recursos, sí? A l'hora de fer aquests acompanyaments a la taula. Després, com a llibres, que també són una espècie de guies, jo us recomano com aquests dos, que són Què le doy de comer, de dos dietistes nutricionistes, que és la Lucía Martínez i l'Aitor Sánchez. És una guia molt completa. I després, en boca de tothom, que és de la Melissa Gómez, que és dietista nutricionista, i Juan Llorca, que és un xef. Sí? Aquesta sí que és tant guia com recepta, sí? Per si voleu agafar idees.
Això per si voleu ampliar més la part d'alimentació saludable, més de bases de dietètica, no? A recomanacions, consells i de més. Que voleu receptes? Doncs aquí us deixo alguns llibres que per mi són com llibres i guies, sí? Ai, llibres i webs, que per mi són com, bueno, com uns bons documents, sí? Per tenir, o per fer consulta, eh? També els podeu trobar a les biblioteques. Hi ha algun que és més nou i potser encara no hi és, però teniu En boca de tothom, Cocinamos a cuatro manos, Beautiful Kids, receptes de tots els colors. Aquí teniu també les webs, vull dir, no cal de vegades anar als llibres, sinó que a través de les webs també ells comparteixen moltes receptes i estan pensades molt per nens, eh? O sigui, jo aquí no la meva intenció no era donar-vos receptes, sinó donar-vos recursos perquè pugueu, doncs això, no? Tenir eines per anar a buscar aquestes receptes de forma conjunta, eh? Us diria que també mireu les receptes en família. I què més? I res, crec que he esgotat el temps, inclús he sobrepassat una miqueta, així que ara començaríem el torn de preguntes. A veure el xat... Vale, anem a veure... A veure... pots passar, si us plau, el link de la guia en PDF. Vale. Ui, llavors, si voleu, no sé si ho podem passar amb la documentació, no?, que els enviem. Vull dir perquè sí, que ho tingui... Sí. Sí? Quan... Ara estem gravant la sessió, vale? Llavors, quan podrem descarregar o si em passes, Maria, aquests links que tu tens, jo quan sí. La sessió estigui gravada us passo l'enllaç amb aquesta sessió i els documents que van passar a la Maria. I ja ho teniu tot. Vale, perfecte, Nina. Doncs gràcies, Carla. Sí, us passarem a l'enllaç. Bueno, tots els enllaços. Después, Virginia, a ver, a mi hija de 3 años, lo que le pasa es que come mucha fruta y desplaza los cereales y un poco la proteína. Sabemos que no hay que obligar y no lo hacemos, pero nos da cosa que al comer tanta fruta desplace otros alimentos que también necesita y no sabemos cómo hacer para que no los desplace. Entonces, oferir-los igualment. Potser si menja molta fruita, no sé si és que està molt a l'abast, no? Que no sé si és... O sigui, que és molt positiu per nens que no mengen fruita, però potser, no, en el teu cas, que estiguin a l'abast aquests altres, no, aquests altres aliments que dius que no menja tant. No? No ens hauríem de preocupar si no menja tant cereals, però sí que la ració proteica sí que és important, tot i que, a veure, entenem que hi ha un excés, sí, de consum de proteïna, però si anem a seguir com... el que són les proporcions recomanades, sí que aquelles no poden faltar. Sí? Llavors, això, doncs que siguin més a l'abast. Penseu que la fruita seca, si ja són, diguem, si ja poden menjar-los així, no? La fruita seca sencera, és una font proteica interessant, sí? A menjar també en combinació amb la fruita. Pot ajudar a saciar, no? A l'hora de combinar aquesta fruita amb aquests fruits secs, i en comptes de menjar una peça, en comptes de menjar dues peces, podem menjar una peça de fruita, saps? Perquè la fruita seca també sacia molt, perquè té molta fibra, sí? Llavors seria com una, no? una possible idea, sí? Ens fareu arribar a la presentació per tenir aquests enllaços, la Jèssica, doncs sí, mira, ara hem donat resposta, us enviem tot. I la Belén, gràcies per tot, una xerra provechosíssima. Ai, moltes gràcies! Qué bien, gracias Belén. A mí me cuesta, la Sofía nos dijo, a mí me cuesta hacer plato único con todos los grupos de alimentos. No hay problema, podemos separar estos platos, ¿sí? Vull dir, podemos hacer un primer plat, pues ya sigui, por ejemplo, doncs, de verduras, ¿sí? Ya sigui la crema, ya sigui doncs, aquesta verdura gratinada o aquest saltat de verduras o que sigui, i un segon plat més amb l'altra, no? com amb la part de cereal més integral, el tubercle, i la part així més de proteïna, sí? Sempre és veritat que a les parts de... La part de... Ai, espera, deixaré de compartir... aquí, perquè em veieu. La part de... ara no sé què anava a dir. M'he perdut. Bueno, a veure, espera. La part de... Ai, ara m'he perdut, eh? Bueno, això, que podeu dividir en dos, sí? En dos plats i seria complet igual, sí? No hi ha cap problema. Hi ha persones que tenen com aquest esquema de primer plat, segon plat, sí? Hi ha famílies que ho feu així, hi ha famílies que ho feu més plat únic, escolta, tot el mateix plat per, no? per, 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 bueno, per a la,
col·laboració i per un dia, per costum, sí? Vale, seguim. Bueno, Sofia, no sé si, no sé quina és la part que més et costa introduir aquest plat amb tots els grups d'aliments, sí? A veure si ens ho pots dir i així et dono resposta. L'Anna Dalmau, bones, la classe de les creps, crestes, faríem farina integral... Ai, la base de les creps, crestes, faríem farina integral millor? Sí, sí, és aquest canvi, no, que hem de fer d'anar cap a integral. Jo us diria, si esteu cuinant amb farines blanques, el que podeu fer és primer barrejar, vull dir, fer una barreja, saps? Fer com una petita transició, sí? Per què? Perquè... diguem, de gust, d'aspecte, vull dir que no vegin com aquest canvi tan sobtat, no? Que de vegades pues és recomanable fer-ho de forma progressiva. Llavors, primer barreges, vas barrejant, no? Augmentant la farina integral i al final pues, surts una farina integral per aquestes bases. Val, la Sofia, porque encuentro que el primero y segundo, es mucho. Val, jo per això, bueno, jo aquí us he posat, crec que alguns plats com a plats únics, alguns plats primer i segon, feu en funció dels vostres hàbits, vull dir, si esteu acostumats a, per exemple, la crema de, no? Si dieu, ostres, jo és com una crema, no? Els meus fills ja es queden tips. Bueno, doncs intenteu ficar aquella crema, doncs, intenteu que aquella crema sigui nutritiva, vull dir, ficar una mica de llegum, o bé una mica d'ou ratllat per sobre, saps? O així esmicolat, o bé unes tires de truita, sí? O uns daus de pollastre, vull dir, si veieu que amb un plat és suficient, doncs intenteu que sigui complet. Hi ha altres plats que costa, o sigui, potser us trobeu amb un primer plat amb aquesta crema que després hi ha peix i potser no combina, no?, el barrejar-ho. Però hi ha altres que, bueno, la gran majoria es poden arribar a combinar. Venen uns plats, per ser, bueno, el que passa que això ja seria un altre, ja dividits amb aquesta divisió que són les recomanacions, sí?, que ajuden, no?, tant a tu com al teu fill o filla, a veure quina és la proporció, no?, i és una manera també d'explicar-los doncs què s'ha de menjar més, què s'ha de menjar més, per què és important i de més. Vale, en Carles, una guia de com equilibrar la quantitat de calories, carbohidrats, proteïnes. Ui, això jo diria que això és de segon de... per un taller, diguem, molt més avançat. Què ens passa? Que si comencem a comptar calories, carbohidrats, proteïnes i de més, ens podem perdre amb aquesta... diguem, amb aquests càlculs i perdre el que és l'essència de què és una alimentació saludable. Vull dir, no hem de preocupar als infants ni nosaltres tampoc amb aquesta... com amb aquest còmput. En cas que necessitem una dieta com més personalitzada, en què necessitis, doncs això, no? Fer un seguiment de les calories que ingereixes, de les proteïnes i de més, llavors sí que això és millor fer-ho amb un dietista nutricionista, sí? Sobretot, doncs, igual una primera visita, no? Perquè et faci com amb aquesta dieta més personalitzada. Però així, en general, és millor oblidar-nos de les calories i centrar-nos més en els aliments. És a dir, perquè al final estem menjant aliments, no? I crec que és important no transmetre aquesta preocupació perquè moltes vegades podem transmetre també aquesta preocupació per la, diguem, pels menjars, aquesta obsessió per comptar calories i possibles trastorns de la conducta alimentària, sí? Llavors, potser, depèn de l'edat de l'infant, jo no insistiria molt en aquest tema. En quant a si no? En quant a adults, no? Si volem tenir doncs, aquesta, no? aquesta guia, doncs sí que podem fer una consulta a un dietista nutricionista o bé, una guia, sí que hi ha guies alimentàries de com treure, hi ha taules nutricionals d'on treure doncs, aquestes calories, però bueno, tot va per gramatges, és com més, bueno, no, és més complicat, és més, no és tan senzill. I què tal un plat vegetarià a la setmana? Pots proposar també una guia? Sí, bueno, de fet, un plat vegetarià, tots els de llegum que he proposat són vegetarians. Bueno, són vegans i els que porten ous són vegetarians. Vull dir, teniu, no sé si, tres opcions de sopars vegetarians. Només serien no vegetarià, el que porta peix i el que porta carn. Sí? De resta són vegetarians. Sí, sí.
no ens adonem, però fem més àpats vegetarians dels que pensem. Sí? I sí, jo estic a favor de fer tant el dia el dilluns sense carn com el dia sense carn i apostar per una dieta més vegetariana, perquè si miréssim com mengem, hauríem d'anar reduint. A poc a poc, però hauríem d'anar reduint. Un repte que us deixo aquí, a reduir una ració com a mínim, no, en el proper mes, una ració de la setmana de carn o de peix en el proper mes, sobretot de carn, sí? Perquè de peix no és que fem un consum tan i tan alt, però de carn sí que estem fent un consum força elevat. M'agrada, Carles, aquesta proposta que ens fas. Nina, intent activar els micros, vale? Sí, perfecte. Anna Dalmau, quines farines serien les millors, les integrals? Si no teniu cap problema de sensibilitat al gluten o així, podeu fer servir farina integral de blat, és a dir, que sigui integral, que no sigui farina blanca, més segonet, sí? Més segonet en castellà és... com es diu segonet amb... Salvador. Salvador. És a dir, que estigui completa. El gra sencer, molt, sí? Perquè conserva tant la fibra com les vitamines antioxidants i el germen. Llavors, podria ser de blat, podria ser d'espelta, podria ser de sègol, podria ser de blat de moro... Barreges, què passa? Que les més fàcils, no?, d'amassar i de que funcionin són les de blat o la d'espelta. Les altres, al no tenir gluten, són més complicades. La de sègol sí, però és més seca, necessita més hidratació. Ja si anem a una farina de fejol, una farina de blat de moro o una farina d'arròs, al no tenir com aquest gluten no té tanta elasticitat. És més complicat. Heu de buscar receptes llavors més concretes. Però com a saludables són totes, si són integrals. Sí? Vale, em referia a això. Ah, vale, perfecte, Sofia. Genial. Carles, gràcies, Maria, molt interessant. Ai, Salvador, gràcies, Lluís. Ho he vist ara. I us reactivo els micros, vale. Ai, que bé, podem ara interactuar. Vale, una coseta, Maria, sobre sí. El Carles. Hola, Carles. Mira, en relació a l'arròs integral i les pastes, els hi costa, no els hi sol agradar. Està molt acostumat a les altres i introduir-les costa sempre. Alguna recomanació, sisplau? Doncs jo us diria de provar primer amb salses que els agradi. Sí? És a dir, introduir aquesta pasta integral amb salsa que realment els agradi, és a dir, que hi hagi com un component molt, molt atractiu per ells. I després, potser, no sé si trobaràs alguna, l'arròs sí que hi ha el semi-integral, les pastes semi-integrals crec que no... Bueno, jo no l'he trobat. Diguem, i fer-ho potser començar, clar, és que passa que barrejar-la són dues funcions diferents, sí? Però potser també la podeu començar a barrejar, com hem dit, amb les farines, sí? És a dir, passa que jo sé que d'elaboració també doncs ja implica més temps, no? Dos hores, bueno, és més, però podríem començar per aquí. O bé anar a buscar pastes integrals, hi ha algunes que són més integrals que d'altres, sí? Hi ha algunes que són com més fortes. Canviar potser de marca o de lloc on les compres, sí? Anar fent aquestes proves fins que trobis la que li agradi més. Molt bé. Gràcies, Carles. No sé si teniu alguna pregunta més. Jo vull fer una consulta. Sí. Soc el Lluís, hola. Sí, hola, Lluís. Jo tinc una consulta per introduir la carn. Uh-huh. Tinc una filla que es nega a menjar gairebé... tot tipus de carn, fins ara encara el pollastre, ara el pollastre tampoc. No sé com reintroduir-li d'alguna manera que li agradi. Més d'aquí també per la qüestió de, no sé si la quantitat de proteïna que està consumint, si només amb l'afegit de més llegums, fruits secs, puc arribar a compensar el fet que no mengi carn, o hauré d'intentar introduir d'alguna manera més... subversiva la carn per una altra banda. Val, quina edat té? 6 anys. 6 anys. És per un tema així de més de gust o més... Textura. De textura. Val. Val, no és un tema, diguem que no ètic, no? Així de no voler menjar... Com a mínim no ho he expressat així.
Val, d'acord. Ho dic perquè això també s'ha de respectar, perquè al llarg dels anys anirà canviant, però s'ha de respectar si és un tema més ètic. Llavors, si ara mateix no vol per un tema de textura, o bé pots provar amb altres, o sigui, amb altres tipus de textura, vull dir, doncs en forma d'hamburguesa, per exemple, no? No sé si carn picada o en forma de bolonyesa, no. O sigui, de seguida, nota, la bolonyesa sí. La bolonyesa és l'únic que funciona. Si, diguem, anar provant com diferents textures i després, en cas que no la vulgui, de cap de les maneres no t'has de preocupar. Tens les altres fonts proteiques, tens el llegum, tens l'ou, tens el peix, sí? Vull dir, amb aquestes tres, diguem, no has de tenir problemes. Llavors, anar provant, però sense forçar, sí? Que no es generi com aquest rebuig que et comentava. No heu de patir amb el tema proteic, sempre i quan hi hagi una ració proteica a cada un dels àpats. La ració proteica, estem parlant, bueno, en funció del plat, que dèiem, o sigui, penseu que la meitat del plat han de ser verdures, llavors la ració proteica tampoc no ha de ser tan i tan gran, eh? Fem racions proteiques molt elevades, tant en adults com en infants, sí? Estarem parlant de 70, 80, 100 grams com a màxim de tall, sí? En funció de l'edat, eh? Estic parlant gairebé d'un adolescent adult, eh? Bueno, sí? Tot que variarà una mica, però 80-100 grams, sí? Llavors, no, jo et diria que no patíssiu i que si voleu continuar doncs, provant i textures, doncs fer-ho. Va, gràcies. A tu. No sé si teniu alguna pregunta més. Tenim 10 minutets, ho dic per si voleu aprofitar. O si teniu algun dubte també de les coses que he parlat en quant a propostes i demés, us veieu amb ganes de provar així alguna nova recepta. No sé si ho he comentat, però la idea no és que agafeu aquest... no? Aquesta proposta, no? Que hi ha quatre setmanes, i dieu, va, comencem demà i ho farem tot segons no? Les propostes de la Maria. No, eh? No, perquè són moltes coses noves. Sí? Vull dir, les novetats les hem d'anar introduint mica en mica. Vull dir, potser us diria una o dues receptes noves, no? a la setmana i anar veient doncs, quina és l'acceptació. A poc a poc, sí? Els canvis no s'han de fer de forma sobtada, sinó de forma progressiva. Vale, mira, la Jèssica té una pregunta. En quant a esmorzars i berenars, tens algun recurs per tenir opcions? La guia aquesta que us comento de la GenCat dona moltes opcions, sí? Per esmorzars i berenars. Llavors, us passarem l'enllaç perquè la podeu descarregar, inclús això. Són tres fulls, em sembla que són tres o quatre fulls. O els podeu penjar o els podeu comentar, saps? En família, de dia. I doncs mira, saps què t'agrada? Jo, el fer-los partíceps és molt, molt important per saber també, no? Doncs quins són els seus gustos, què diuen, que sentin escoltats i demés. Llavors, aquesta guia segur que us ajuda. Vale. De res, Jèssica. Què més? No sé si coneixíeu algun dels llibres, de les guies que us he comentat, sí? Vale. El seguiu, no? El Juan Llorca, no sé si el seguiu. Sí, és molt xulo. És molt potent, molt canyero. I té molt bones receptes, també. I molts bons consells. I la Being Beautiful, no sé si la Jèssica, la Sílvia, sí. La Being Beautiful, no sé si la coneixeu, si la seguiu. També fa receptes, són totes vegetarianes, així sí que us he de dir, és vegetarianes i veganes. Però bueno, és una manera d'agafar el que ens interessa, que és la part no, de les verdures, dels ous, no, del llegum, de com introduir. Sí, la Sofia diu que sí, que bé, que bé. Hi ha moltes més, però aquestes són com... considero que són receptes molt atractives pels nens, eh? Amb això que es deia, no? Des de formes, suflers, no? Motlles, no? Jugar doncs, amb tot aquest món, no? Així culinari. Textures, colors, no? Coses molt, molt importants de cara a que siguin atractius. Molt bé. Bueno, doncs esperarem, no sé si espera que sorgeixi alguna coseta més... També us animo molt a fer tallers. Ja sé que en aquests moments és complicat, però fer tallers amb els vostres fills i filles quan s'obrin no?
doncs, aquests tallers presencials perquè ells gaudeixen molt i després fer-ho en família doncs ajuda, no?, a compartir un moment al voltant no?, dels aliments i després inclús si es poden fer ells també, sí? Sempre enfocats com més a alimentació saludable, a tastar aliments nous, no?, a elaboracions, no tant a rebosteria i a pastisseria, perquè bueno, estarien com enfocats més en, no?, en aquesta part que no cal reforçar, perquè ja, diguem, no?, de forma natural ja tenen com aquesta, no?, diguem, aquest feeling, però sí d'alimentació saludable i després que us expliquin, sí? Quan hagin anat, no?, i que us expliquin, us ajudin a, no?, us ensenyin, no?, a què hem fet, no?, a aquest taller i de més. Això també és una experiència molt xula per a ells, eh? Poder-vos explicar què han fet i, no?, donar-vos a tastar el que han fet. Ara la cosa està més complicada amb el tema Covid, però bueno, esperem que, no?, que aviat es puguin tornar a fer aquests tallers, perquè enriqueixen molt tant amb ells com a vosaltres, eh? Com a pares, perquè moltes vegades descobriu coses que no havíeu vist a casa, no? Perquè al final estan en un altre ambient. Molt bé. Doncs, Nina, no sé sí, què... bueno, si ningú té cap més aportació, també, bueno, doncs moltíssimes gràcies per venir. Moltíssimes gràcies a la Maria per aquestes idees que bueno, que són, no, petits tastets que suposo que ens ajudaran moltíssim a fer els àpats, a tots els àpats de tot el dia, no? I res, doncs moltíssimes gràcies per l'assistència. Us enviarem, un cop tinguem el vídeo i els documents que ha aportat la Maria, us ho enviarem per mail i bueno, esperem veure's també altres formacions i en altres moments i a veure si ens podem veure més endavant ja presencialment. Doncs moltíssimes gràcies i passeu molt bona tarda. Gràcies a tots per la participació també. A reveure.